every day. So walk around the block and see what's new. So I'm not surprised when I'm running out of time in this fast city. You better run quick or you're running late or running into me. City hall's locked up, no one's getting in, no one's coming out, no one gives a damn about politics anymore. So your mind's messed up, we got medicine, fills your aches and pains. If you're feeling ill, take a few of these in a bottle for the road. I don't have a friend who will promise everything and then break each end. Tax me when I work, and then tax me once more when I spend. Yesterday to examine my life and the way I've lived it and how I'm comfortable. In search of the life of luxury, we forget our dreams and what they mean to find what we don't need. And I see the lights, they light up the night so much you can't even see the stars unless they happen to be your TV screen. The roads crack up, we're still driving them. And the lake dried up, we're still fishing for any compliments a person can get. I don't have a friend who will drop minimum wage while raising the tuition rate. I don't have a friend who will judge what I am worth by my income in a fiscal year. El grup de dones del Gran ens ha encarregat fer un projecte sobre la violència de gènere. Som de l'Institut d'Europa i estem fent un projecte amb els de 6è del Gornal. M'ha costat molt treballar amb els pequeños, però amb els pequeños i els grans, perquè ja està bé. A mi m'ha agradat pintar el Gornal. Pues vam agafar unes fotos, les vam posar, les vam passar a l'ordinador i vam posar-les en blanc, les vam passar a blanc i negre, després les vam imprimir en tamany una mica més gran, les vam enganxar en un cartró i després vam començar a retallar. I ara les estem enganxant per poder començar a pintar. Aquesta tècnica es diu pintar en plantilla. Hem fet moltes coses, ens hem divertit, però sobretot hem aprenut moltes coses de la violència de gènere. El que més m'ha agradat és fer les plantilles i pintar-me. A mi, el que més m'ha agradat a mi és com veia els meus companys esforçar-se per fer tot bé. I ens ha agradat molt treballar amb els de l'Institut Europa. I m'ha agradat molt perquè estem tots junts.